Aigua Freda ha inaugurat la temporada d'estiu aquest divendres amb l'obertura de la piscina exterior. Després de 2 anys amb restriccions, s'ha recuperat el ritme i aforaments habituals de fins a 360 persones. Aquest cap de setmana ja s'ha pogut veure els primers banyistes que no han desaprofitat l'ocasió per refrescar-se i prendre el sol. Des de la nostra escola, que es veu la piscina, cada dia veiem com es anava fent. Va muntar una carpa a la piscina petita per muntar les rajoles i tot, i teníem molta il·lusió. Com que fa calor, et vem sempre de gust banyar-te. I ara tornarà, suposo, haver-hi dies que hi haurà un altre cop una mica d'acumulació de gent, tornaran a venir molts casals, tornarà a venir una mica de... tornarà a haver-hi els cursets que s'havien deixat de fer pel tema de la pandèmia. Aquest any, per primer cop, s'ha organitzat una activitat d'aquagym per a persones de més de 60 anys, tant dilluns com divendres. Tot i les altes temperatures i l'avançament de l'obertura en diverses piscines municipals, la d'Aiguafreda ha hagut d'esperar la data fixada al contracte amb l'empresa adjudicatària, una empresa, però, que finalment ha renunciat a la gestió de la piscina. Com que no se'ns presentàvem, vam contactar amb l'empresa que havia quedat segona per tenir-ho a punt per si no venien. I per sort ja ho teníem tot preparat, perquè si no ens haguéssim pogut trobar que no ens obrissin. Les piscines exteriors d'Aigua Freda estaran obertes fins al 4 de setembre en horari d'11 del matí a 7 de la tarda.